Arriba el moment seriós, adolescents i cat, el moment de posar una mica de neurona, la periodista del programa. Andrea, benvinguda. No puc posar neurona. Per què? Veniu tots de Gresca i Xerinola i ara vinc jo a parlar de coses dramàtiques. Diu que no pot fer, però ho farà. Jo confio que pots fer-ho. S'està parlant poc dels pantalons de l'Andrea. Aixeca't, sisplau. Va guapíssima, tot el look en general. Això és falta, aixecat per sobre de l'ombro, no? Jo no faig acroyoga, per això puc aixecar tant Ja, que guai, que meravella. Em Bueno, queixo va, del nom i pots aquí. anem en sèrio, Sí, parlem un altre dia. Avui vinc a fer una mica de consciència del maltractament animal, però de maltractament animal que no és visible. I ara us explicaré per què. Llavors, hem conegut en Massín, que ell forma part d'una associació que es diu Action for Liberation i que ens han explicat el que fan. Hola, soc Massín i formo part del grup d'activisme Action for Liberation, un grup que va ser fundat a l'octubre del 2018 aquí a Barcelona per intentar canviar la realitat dels animals, coses que són totalment legals i acceptades per la societat. I fem el que podem per intentar canviar aquestes coses. Fem actes al carrer, actes educatius, protestes, concentracions per intentar conscienciar la societat. Quan dic que no és visible és que, o sigui, nosaltres estem acostumats a veure vídeos a les xarxes de gossos que maltracten, de caçadors que exposen el que han caçat, o a vegades també d'animals salvatges que estan reclutats en parcs turístics a tot el món. Però també ens n'oblidem a vegades de les males condicions en les que estan els animals que estan en granges, i no només a Catalunya, sinó de tot arreu. I és per això que aquesta fundació no només surt al carrer, sinó que també el que fan a vegades a les nits és rescatar animals que després portaran a santuaris o a refugis. També rescatem a molts animals perquè creiem que ningú individu ha de ser considerat producte o propietat. I creiem que com a gent jove tenim el poder de canviar el futur tant pels animals com per la societat, i que tothom en aquest planeta, tot ésser sintent, mai ha de ser considerat una propietat i molt menys un producte. Són condicions com les que estareu veient en el vídeo, que són deplorables, que són gallines que tenen metres i metres de terreny i estan en condicions d'inanició. I és que no només són les condicions en les que viuen, sinó que a part, quan hi ha algun animal que està malalt, decideixen matar-lo. Així que presteu atenció en aquest vídeo. Hermana. Ai, sembla que estigui donant la siesta. No, però això s'ha de tombar, saps? Perquè si no... No pot. Aquest l'hauré de matar. L'hauràs de matar? Sí, perquè no pot, aquest així. Quan el mataràs? Com és millor. Però ara no el mataré, no el mataré. Bueno, que quedi clar que no vull deixar un missatge trist tampoc, perquè també hi ha animals que rescaten i que poden viure a santuaris, com aquestes gallines que estareu veient, que treuen de les gàbies, o aquest porquet que està aprenent a menjar gràcies a aquesta fundació. Simplement és un missatge de consciència col·lectiva, que la feina l'hem de fer als joves i que no podem defallir si el que volem és un món més just. Juliana, tenies una observació per fer a l'Andrea. No, que diu, aquesta gallina no sé què, la mataran perquè no està... Pista, les mataran a totes perquè després us les jaleu en els nuggets del Mercadona, del McDonald's. Aquest ús, què vol dir, us les jaleu? Que jo no em menjo d'animals. La societat en general menja carn. Jo, em sembla una mica hipòcrita estar parlant de maten els animals, no sé què, no es veu que els Literalment, quan menges una vaca t'estàs menjant el seu cadàver, el bistec, i el veus, que saps que és un animal mort. Però jo crec que si vols... Pots menjar carn i que hagi estat matada sense que pateixi. No hagi estat indigna, també, m'entens? Qualsevol mort és indigne abans d'hora, és un puto assassinat. Ojalà no hagués de morir cap animal, però hi ha maneres i maneres de morir. Resulta que tens altres opcions. Resulta que el reportatge havia quedat molt bé i així quedarà. Gràcies, Andrea. Go vegan!